El president de la Generalitat, Artur Mas, ha visitat el Vallès Occidental 2 cops aquesta setmana. La primera per inaugurar la nova rotonda de la C58, la més elevada de l'estat espanyol, i el Museu del Gas. La segona per celebrar els 35 anys de l'empresa de pintures Pinter de Barberà del Vallès. L'empresa Cubigel s'ha concentrat a Sabadell per protestar per la seva delicada situació econòmica. L'activitat de la companyia està aturada i els treballadors volen una solució. Les sales d'estudi de la ciutat es preparen per l'època d'exàmens. La Biblioteca Vapor Badia obre de 10 a 1 de la matinada. Ràdio Sabadell ha celebrat els seus 10 anys d'emissió en un acte al Teatre Principal. Diferents personalitats de l'àmbit civil i polític hi han estat presents. Llum i foscor en la forma és el títol que porta l'exposició de gravats del pintor flamenc Rembrandt, que es pot veure a Unim fins al 19 de febrer. El president de la Generalitat, Artur Mas, ha inaugurat aquesta setmana la nova rotonda de l'autopista C58, que forma part del projecte Parc Empresarial que s'està duent a terme a la zona de Sant Pau de Riusec de Sabadell. El parc empresarial tindrà unes dimensions totals de 150 hectàrees situades a la cruïlla entre la C58 i la P7. Disposarà de més d'1 milió de metres quadrats destinats a zones verdes i de lleure. La zona destinada a les activitats econòmiques estarà diferenciada en 3 parts. La més gran destinada a usos industrials, una altra per a usos comercials i terciaris i finalment una darrera dedicada als serveis. La rotonda en qüestió té unes dimensions de 250 metres de diàmetre i està formada per 2 carrils. Cal dir que es tracta de la rotonda més alta de tota la península ibèrica i la seva construcció ha costat 20 milions d'euros. L'empresa que ha posat en marxa tot aquest projecte monumental es diu Ventureix SL i és la propietària del 90% del sòl del sector. Es tracta d'una empresa amb un accionariat 100% català, entre els quals hi trobem el grup Tessila o Unim. Aquest és el projecte d'iniciativa privada més important que s'està portant a terme a Catalunya actualment. En el seu discurs d'inauguració, el president de la Generalitat ha dit que ens trobem en un moment difícil pel país i que és una alegria poder trencar l'agenda per anar a inaugurar alguna cosa. De totes formes, ha volgut deixar clar que, tot i el temps de crisi, hi ha molta gent que en aquests moments està duent a terme iniciatives molt interessants. Segons Mas, tot allò que no té una solució a curt termini en té una a llarg termini i per això cal remar conjuntament. És bonic inaugurar alguna cosa de tant en tant. Dic això perquè a mi em toca poc fer-ho en aquest moment, això. Em toca fer més altres coses que no són tan agradables i per tant de tant en tant poder fer una mica de parèntesi en aquestes agendes dures que últimament tenim tots plegats, perquè no només són dures les de les administracions, sinó que són dures una mica les de tot el país, no? Però fer aquests petits parèntesi de poder recollir els fruits d'allò que en altres moments es va sembrar i es va sembrar bé, doncs això, a part que és agradable, també és un bon missatge de cara al conjunt del país. L'alcalde de Sabadell, Manuel Bustos, per la seva banda, ha declarat que per a ell és un orgull que una obra com aquesta s'hagi dut a terme a la ciutat de Sabadell. Però no és la rotonda només, no és la rotonda només. És trobar-nos aquí avui i sentir de fons les grues, les màquines i gent treballant com estan construint noves oportunitats de generació de motor econòmic. Dins del parc empresarial està previst que hi hagi un IKEA, un Leroy Merlin i un centre comercial. La inversió total del projecte ascendeix a 280 milions d'euros. Les obres de la rotonda estan en la seva darrera fase d'execució. Tan sols resta per finalitzar el tram de carretera que connecta amb Bellaterra. Després de la rotonda, el president de la Generalitat de Catalunya va anar a l'Ajuntament de Sabadell, on va ser rebut per l'alcalde i ha signat el llibre de la vila. A més, al vespre va inaugurar el Museu del Gas, on va enaltir la companyia de gas natural Fenosa, qualificant-la de gegant. Cal dir també que aquest és el primer museu d'aquest caire que es construeix al país. Aquesta setmana ha tingut lloc el programa Sabadell Actual d'aquesta casa, un debat amb la presència de tots els grups polítics que tenen representació a l'Ajuntament de la ciutat. A les imatges veiem com els portaveus es preparen abans de començar la tertúlia. Al plató van ser presents els representants dels grups polítics del PSC, CiU, Entesa per Sabadell, Iniciativa per Catalunya i Esquerra Unida i Alternativa. El representant del Partit Popular no va poder assistir al debat per motius de salut. Els diferents partits polítics van valorar el 2011 i van formular nous reptes i iniciatives pel pròxim any.
Marisol Martínez, la portaveu del grup d'Esquerra Unida i Alternativa, va destacar que des de l'Ajuntament cal fer costat a totes aquelles persones que es troben en situació precària, a l'atur o en estat desnonats. Necesitamos los mejores gestores, la gestión más eficiente. Creemos que nosotros, y lo he dicho antes, debemos de regresar a la gestión municipal. Durante muchos años Sabadell ha estado dando la gestión de todas las empresas, de todos los servicios municipales a empresas privadas, empresas que tienen beneficio y que se benefician de esos servicios públicos. Es necesario volver a recuperar esas empresas, es necesario volver a recuperar esos servicios desde la municipalización, es decir, desde el propio ayuntamiento, y como he dicho también al principio en nuestra primera exposición, creemos que debemos de empezar a mancomunar servicios con otras poblaciones. Per la seva banda, Carme Garcia, representant del grup d'Iniciativa per Catalunya, va destacar que cal blindar els serveis públics, sobretot aquells relacionats amb l'educació, la sanitat i l'atenció a la gent gran. El seu grup vol apropar l'administració a la ciutadania. Per tant, el repte en aquest cas és claríssim, com prioritzar el millor possible per tal de, amb els menors recursos que tindrem, atendre totes aquestes majors necessitats. Un repte de dignificar cada dia una mica més la política mal viscuda, mal sentida i mal considerada per la ciutadania, que probablement en alguns casos és injust, però en molts altres ens hem guanyat molt a pols. Un repte també, per tant, d'apropar, en definitiva, l'administració, d'apropar la gestió, apropar el que és els afers públics a la ciutadania. Des de l'Entesa per Sabadell prefereixen adaptar l'Ajuntament a la situació actual, realitzant una gestió més acurada dels recursos del que es disposen i apostant pels barris, segons va dir la portaveu Virginia Domínguez. Un altre àmbit que pensem que s'ha de recuperar és l'àmbit de la comunitat. A nivell de barri, tornar a aquells anys de fa temps, potser a èpoques en què també eren temps difícils, dels 70s, dels primers 80s, en què l'arrelament al barri, dins de la ciutat, era important, les entitats tenien un paper important, que ara el tenen, però s'ha vist una mica reduït per un cert individualisme. Llavors, reforçar el llaç entre l'escola, les entitats de veïns, les entitats del barri, l'esplai, la biblioteca, els barris que en disposen, fins i tot amb el CAP. Vull dir, buscar com es poden fer ponts entre escola i família. Segons Carles Rossinyol, el portaveu de Convergència i Unió, cal definir el rumb cap a on es vol anar, intentant canviar l'actitud i facilitar la tasca als emprenedors, simplificant els tràmits burocràtics. Altres coses que s'han de fer, doncs simplificació de tràmits administratius davant de l'administració. El ciutadà, la gent que vulgui fer coses, li ha de ser fàcil fer-ho. I això una mica en la línia del que s'està fent des de la Generalitat amb les famoses lleis òmnibus. Igual aquí hem de fer una espècie de norma òmnibus, o moltes normes, el que es vulgui, però amb la mentalitat de simplificar tràmits davant de l'administració. Crec que és important a curt termini també, perquè han anat canviant una sèrie de paradigmes, i això és important, crec que tot va cap aquí, i és positiu que vagi així, cap aquí, incrementar la participació. Clar, sorprèn que davant de tot això on han quedat aquells pressupostos participatius? Precisament ara, que potser més falta faria, ja ningú ha sentit aquests pressupostos participatius dels últims mandats. Finalment, des del Partit Socialista de Catalunya, el seu portaveu, Josep Ayuso, va destacar que cal impulsar les noves empreses a situar-se a Sabadell i, sobretot, continuar oferint serveis públics de qualitat. Que els nostres conciutadans i conciutadanes puguin continuar gaudint de serveis públics de qualitat. I, per altra banda, garantir que impulsar la nostra economia, aconseguir preparar la ciutat, no només pel present, sinó també pel futur, quan acabi aquesta situació de crisi severa en la que estem immersos, i així, d'aquesta manera, aconseguir generar ocupació. El 2012 serà un any dur, marcat per les retallades econòmiques, i tots els partits polítics hauran de treballar per continuar estant al costat de la ciutadania. Artur Mas ha trepitjat el Vallès Occidental 2 cops aquesta setmana. La segona ha estat per visitar l'empresa de pintures Pinter de Barberà, que enguany celebra 35 anys. Allà Mas ha dit que el futur està en les petites i mitjanes empreses, ja que no hi ha diners per crear-ne de grans. Elles són les que incrementaran l'ocupació. Tot és complicat, fins i tot complicadíssim, etc. Però del dinamisme de la petita i mitjana empresa en el nostre país
en depèn el futur econòmic, en depèn la recuperació i en depenen els futurs llocs de treball. No ens enganyem, a les grans administracions o les administracions locals no crearem llocs de treball en aquests propers temps, no els podrem crear. No hi ha diners públics per contractar molta més gent. El president també ha fet una previsió de com anirà aquest any en l'àmbit econòmic. Espera que el 2012 acabi millor del que ha començat i ha demanat confiança. Va començar millor del que va acabar. Espero que el 2012 acabi millor del que està començant. No és segur que sigui d'aquesta manera, no és segur, però de tota manera és possible. És possible perquè, torno a dir, a Catalunya des de molts punts de vista hi ha moltes coses que s'estan fent molt bé per part d'aquest teixit productiu i això és un gran senyal de confiança i és un gran senyal també d'esperança de cara al futur. Pinter és una empresa de pintures que s'ha consolidat a la comarca. Des que va començar ha anat ampliant el seu nombre de treballadors, tot i que també ha patit la crisi. Segons el gerent, la situació actual és d'estancament. Sí, vamos, está estancada. Está una miqueta estancada. Hay algunas empresas que este año también lo pasarán malament, pero yo creo que las empresas nuestras, aquestes empresas que están consolidadas y que hay empenta y que tienen ganas de continuar y proyectar con la plantilla, con los colaboradors, eso es muy importante. Malgrat les dificultats, Rodríguez ha animat els empresaris a seguir endavant. Ell ho ha aconseguit amb l'ajuda de Pimec. Pues Pimec nos orienta bastant, tenemos bastantes relacions y con muchas empresas pues a veces se fa un enlace. Yo digo, todo lo que sea coordinar entre empresas y hacerte conocer, como aquestos actes, que avui pues a lo mejor no era el moment, ¿no? Por lo que hemos dit, por la austeridad y todo eso, pero yo creo que son més necessaris. Quan l'austeritat, en aquests moments, és que fer coses, hay que continuar i no donar el pas a darrere, sinó endavant. L'alcaldessa de Barberà també ha llançat un missatge d'optimisme a empresaris i emprenedors. Espera que Barberà, l'administració local, conjuntament amb totes les entitats d'àmbit supramunicipal i sobretot amb les empreses i molt concretament també amb els treballadors de totes les empreses, estem al peu del carrer. Són temps complicats per tothom, però jo també desitjo un any d'esperança, de treball, perquè aquest futur que entre tots construïm sigui cada dia millor. Empresaris, treballadors i amics de Pinter han celebrat junts els 35 anys de la companyia. El president del Banc Sabadell, Josep Oliu, ha parlat de les perspectives econòmiques del 2012 i del que suposarà l'absorció de la CAM. La situació econòmica és complicada i per a Josep Oliu la principal preocupació és l'atur, que durant aquest any se situarà al 22%. A vegades aquesta gran incertesa ens amaga els avanços importants que s'han arribat a fer en aquest procés d'ajustament. El president del Banc Sabadell ha qualificat l'any 2012 com un punt d'inflexió. En els darrers mesos, la trepidant pujada de la prima de risc ha estat notícia i ha creat dubtes sobre el risc del deute sobirà. En aquest sentit, Oliu ha mostrat la seva opinió respecte a l'actuació del Banc Central Europeu. Hi ha una oposició total a la creació de bons europeus. És lògic que hi hagi una oposició per part d'Alemanya que hi hagin unes emissions de bons europeus, és lògic perquè Alemanya no vol pagar les culpes dels altres i Alemanya, des del punt de vista dels alemans, és a dir, si nosaltres facilitem el camí en els països que són poc seriosos en el control dels seus comptes, a base de fer possibles emissions de bons, llavors nosaltres ens carregarem, primera, nosaltres ens carregarem amb el desequilibri d'Europa i segona, aquells no faran els deures que havien de fer. Així, a nivell econòmic mundial, les perspectives són d'una disminució del creixement en les economies desenvolupades i emergents. D'aquesta manera, les claus pel 2012, segons Josep Oliu, són els avenços cap a la unió fiscal, posicionar el Banc Central Europeu com a prestamista d'última instància i reforçar la solvència dels països sobirans. Per això, els països de la Unió Europea que formen part del problema de la crisi econòmica seran també part de la solució. En el cas concret d'Espanya, Josep Oliu ha afirmat que ens trobarem en una situació de debilitat econòmica durant tot el 2012. La tasca fonamental del govern de Mariano Rajoy serà, doncs, la reforma del mercat laboral i del sistema educatiu, la internacionalització empresarial, l'eficiència del sector públic i l'ajust fiscal. D'altra banda, el Banc Sabadell es troba en el procés d'absorció de la CAM. Segons Josep Oliu, aquesta transacció és un pas important que situarà el Banc Sabadell en un dels bancs estratègics a nivell nacional.
Entre els beneficis d'aquesta operació es troben una senda de creixement del Banc Sabadell notable durant els propers 4 anys. D'altra banda, Josep Oliu ha afirmat que és una operació molt positiva que permetrà aixecar més capital. Centenars de treballadors de Cubigel s'han concentrat aquesta setmana a les portes del Museu del Gas de Sabadell. Ho han fet per protestar per la seva situació, aprofitant la visita d'Artur Mas al museu. El president de la Generalitat en aquest sentit s'ha compromès a rebre la setmana que ve al Parlament els treballadors per desbloquejar la situació d'ofegament econòmic que viu la companyia. L'objectiu és evitar que la companyia entri en concurs de creditors, tal com explica el secretari del comitè d'empresa. Nosaltres avui estem aquí per exigir el compliment d'aquest estudi que va fer la Generalitat i tornar a posar en marxa l'activitat a la nostra empresa que porta més de 3 mesos parada i per tant volem i exigim aquí tots els treballadors de la nostra empresa una reunió amb el conseller Mena o una reunió aquí mateix amb el propi president de la Generalitat per tal de començar a treballar colze a colze per buscar vies de solució i vies de tornar a posar en marxa aquesta empresa. Cal recordar que l'empresa de peces de neveres situada a Sant Quirze del Vallès va presentar un expedient de regulació d'empresa al juliol. L'ERE es va ampliar després a novembre i desembre. I exigim l'aplicació d'aquest manifest polític i exigim l'aplicació de l'estudi que diu Deloitte, que no fa res més que corroborar el que porta dient el comitè durant molts mesos, que és una empresa rentable, que és un negoci interessant pel nostre país i que alberga més de 1.000 llocs de treball, que quasi tots són de la ciutat de Sabadell i si li donem aquest cop fort a l'economia de Sabadell difícilment ens podrem en sortir ja que les dades de l'atur segueixen pujant d'una manera molt complicada. A la concentració es van sentir consignes com «Queremos trabajar, no mendigar» o «Menos ladrones, más soluciones». Els crits i el so de les botzines es va sentir fins al final. Acabades les vacances de Nadal, per a molts estudiants arriba el moment de tornar a obrir els llibres i preparar els exàmens finals. Així, fins al 5 de febrer podran gaudir de nous horaris a les biblioteques de districte i al Vapor Badia. En total, els espais d'estudi de Sabadell obriran 250 hores més, focalitzades en l'horari nocturn i en els caps de setmana. Concretament, la Biblioteca Vapor Badia obrirà els dies laborables des de les 10 del matí fins la 1 de la matinada. L'horari dels dissabtes serà d'11 del matí a 10 de la nit i, finalment, els diumenges obrirà des de les 11 del matí fins les 8 del vespre. D'altra banda, la Biblioteca de Ponent romandrà oberta els dies laborables des de les 4 de la tarda fins la 1 de la matinada, excepte els dimarts, que obrirà a les 10. Durant el cap de setmana només obrirà els dissabtes de 10 del matí fins les 10 de la nit. La resta d'espais d'estudi, la Biblioteca del Nord, la Biblioteca del Sud i el Servei d'Atenció Jove mantindran les portes obertes en els seus horaris habituals. Ràdio Sabadell ha celebrat aquesta setmana al Teatre Principal els seus 10 anys d'emissió. El director Marc Sabater i d'altres personalitats de la societat civil i política han pujat a l'escenari per agrair a la ciutat tot el que s'ha aconseguit fins ara. A l'acte ha assistit l'alcalde de Sabadell, Manuel Bustos, i col·laboradors de l'emissora com José García, presentador de Comença la Festa, al costat de Carlos Fuentes, o Albert Beorlegui, de la Caixa de Pandora. La celebració ha inclòs una tertúlia sobre l'antiga EAJ20, les actuacions musicals de Kempa i Irreversibles i la presència de responsables de diverses entitats de la ciutat, que han valorat la trajectòria de Ràdio Sabadell durant l'última dècada. Ràdio Sabadell 94.6 va iniciar les seves emissions l'1 d'octubre del 2001. Al llarg d'aquests 10 anys s'ha consolidat com un dels principals mitjans de comunicació de la ciutat. Actualment és l'emissora de proximitat més escoltada del Vallès Occidental, amb 26.000 oients, segons la darrera onada del Baròmetre de la Comunicació i la Cultura. Sabadell sempre ha estat una font de cultura i d'innovació. Des del mes d'agost de l'any passat i fins al març, els museus de Sabadell acullen l'exposició Made in Sabadell. Aquesta setmana el Museu d'Art ofereix activitats paral·leles que posen de manifest l'esperit innovador de la ciutat. El periodista científic Lluís Cugota ha volgut posar de manifest la innovació en el teixit empresarial de la ciutat. I és que per a Cugota l'activitat econòmica a Sabadell encara és puntera en molts camps, com el tèxtil o el tecnològic.
El periodista ha explicat què és per a ell la innovació. La innovació és una idea d'èxit. O sigui, qualsevol idea portada a terme que tingui un resultat positiu per la gent, ja no parlo només econòmica, sinó que tingui un benefici per la gent, es pot considerar innovació. D'altra banda, l'exposició Made in Sabadell també parla de la Corporació Sanitària i Universitària Parc Taulí. L'Hospital de la ciutat és pioner en molts aspectes que reverteixen sempre en una millora de l'atenció pels pacients. Així, el doctor Lluís Blanc, metge i director de Recerca i Innovació del Parc Taulí, ha volgut fer arribar als ciutadans la seva visió sobre l'atenció als pacients, tot i les retallades sanitàries. Que el Parc Taulí es fa una bona atenció sanitària, que això la ciutadania quedi tranquil·la en aquest aspecte i que també intentem anar molt més enllà amb el que és coses que són la nostra missió també, que és no només atendre bé els malalts, sinó fer recerca, educació, docència i innovació. L'Hospital de Sabadell aposta per la investigació amb l'objectiu que els pacients gaudeixin dels coneixements dels professionals, segons Blanc. Per tant, és un hospital que té una cultura de dir la propietat intel·lectual dels seus professionals té valor i com que té valor es té que protegir per transferir. I aquesta és una mica la filosofia del Taulí. Els ciutadans de Sabadell poden gaudir de l'exposició Made in Sabadell i les activitats paral·leles que s'ofereixen als diferents museus municipals fins al proper mes de març. Made in Sabadell és una oportunitat per descobrir la riquesa de la nostra ciutat. Llum i foscor en la forma és el títol que porta l'exposició de gravats del pintor flamenc Rembrandt, que té lloc a l'Espai Cultural d'Unim de Sabadell fins al 19 de febrer. El gravat és una tècnica d'estampació utilitzada per plasmar imatges en paper, tela, cuir o qualsevol altre tipus de material i que permet fer còpies d'una mateixa imatge de forma ràpida i a baix cost. Rembrandt és considerat un dels grans pintors del barroc europeu, però la seva obra en el camp dels gravats és també molt prolífica. Com molts altres, ell també va comprendre aviat la importància d'aquesta tècnica en una societat amb altes taxes d'analfabetisme. Abans de la invenció de la fotografia, el dibuix i el gravat eren les úniques formes de fer arribar a la població les notícies del món, ja que la paraula impresa arribava a cercles molt limitats. Aquesta exposició és una fantàstica oportunitat per poder gaudir de les obres d'aquest artista del segle XVII de forma gratuïta. A l'exposició es poden veure gravats de temàtica diversa com societat, religió o retrats, que l'artista va realitzar al llarg de tota la seva vida. A més, es pot veure un fragment de la planxa original d'estampació dels 100 florins, una obra que va marcar un abans i un després en la seva trajectòria i de la qual tan sols se'n conserven 2 estampacions.